Comencem el viatge cap a Cap Nord. Avui, 19 de maig del 2023, la primera parada que farem serà la Clé de Saône. La següent parada serà el càmping Waldorf Astoria, que està a Waldorf. Seguirem cap a Hamelin, després anirem a Bremen i acabarem a Lübeck. No? Sí, Jordi? Jo crec que ho tenim tot. Jo crec que sí. Sí. A volerte! Primera àrea de pícnic. Aquí hem dinat. Seguim la ruta. El Roine pel pas per Lyon. Una quantitat d'aigua impressionant. Hem arribat al càmping Clé de Saône i ara ens hem situat. Estem pràcticament sols en el càmping. És molt maco. I ara anem a donar una volteta. Torno a dir, què dius? Renània. Què és això? A qui pertany? Renània és un municipi que pertany a Westfalen-Germain-Breising, a Arweiler, a Renània-Palatinat d'Alemanya. I com es diu el poble? Waldorf. Això és el més fàcil de tot. És que això és el més fàcil de dir, Waldorf. Una petita sorpresa. Avui diumenge anem camí de... On anem, Jordi? A Hamelin. Molt Anem a bé. Hamelin i després, si ens dona temps, intentarem arribar a Bremen per demà al dematí primera hora, a veure si trobem un carglass que ens solucioni el del vidre. A veure com va tot. Veus a l'autopista? La gent s'aparta a l'esquerra quan hi deixa un marge al mig per poder passar si hi hagués alguna emergència. Hem arribat al càmping de Hamelin i ara estem anant a fer una visita al poble. Estem veient una rata daurada dalt del pont. Hamelin, del flautista. Ens trobem davant de l'església de Hamelin.
Pere, què? Estem al carrer de les rates. Això és el carrer de les rates? El Baker Strasse. El terra està ple de rates. Som molt marranos aquí, tenen totes rates. Ens trobem davant del flautista de Hamelin. És la font del flautista. I aquí podem veure una representació del flautista amb els nens que els anaven seguint mentre tocava la flauta. Segons el conte, se'n van portar tots els nens del poble i van desaparèixer perquè no van poder pagar-li els diners que demanava per emportar-se les rates. I aquí tenim l'Ajuntament o la Rat House. En el camí ens trobem aquesta caseta on la gent del poble deposita productes de la seva pròpia elaboració perquè la gent els pugui comprar. Bé, doncs marxem de Hamelin amb un vidre nou. I on anem? Ens anem a Bremen. A Bremen. Ja estem a Bremen, instal·lats en un càmping. I ja anem a visitar la ciutat, ens ha tocat una punteta, que estem molt bé. Estem a Bremen i anem a veure la ciutat. Estem caminant, hem sortit de la barqueta i anem cap al centre de la ciutat, a Bremen. Hi ha unes cases tan potents. Bremen és una ciutat alemanya plena d'història i encant. Està situada al nord de Alemanya, a la riba del riu Weser, i aquesta ciutat portuària té un passat ric i una atmosfera única. És una bona destinació si volem fer una aturada en el nostre viatge cap a Cap Nord. Una de les seves característiques més importants és el seu centre històric, que ha estat declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Been a long time coming.
Ens trobem a la plaça de l'Ajuntament. És patrimoni de la humanitat, és una passada l'Ajuntament. Aquí tenim aquesta estàtua d'aquí és el Roland. El Rolando. I això és l'Ajuntament, molt xulo. I allà tenim la catedral, no? El cor de la ciutat està presidit per la magnífica catedral de Sant Pere, un exemple d'arquitectura gòtica que et deixa bocabadat. A prop es troba la famosa estàtua dels músics de Bremen, inspirada en el conte popular dels germans Grimm. Aquesta escultura és un símbol de la ciutat i una destinació obligada. Monument dels músics de Bremen que fa referència al conte que van escriure els germans Grimm. El conte ens ensenya valuosos principis com poden ser la solidaritat, la superació personal, l'amistat i la perseverança. El Roland. Que te les gravo i així et quedaran per sempre. Esclar, mira. Espera, mira. Mira, ja són meves, veus? Mira, per tu, totes. Ja les tens totes. Això queda repartit? És equitatiu? Jo en tinc més gros. Però hi ha aquests trossets. Hola! Què fas? Mira, preparo un soperillo. Que en parte i reparte? Sí o què, tu creus? No, això és equitatiu, això? Més o menys, no? Sopar una mica light. Bastant light. Bueno, falta l'ou dur. Marxem de Bremen cap a Lübeck. O Lübeck. El dia no acompanya gaire, però bueno, per anar per la carretera. Bremen, les afores. Vaya casa, vaya casa! Sí, aquí a la Virollen, Bonics. Quina pena en fan aquests alemans. És això? Sí, però clar, és per l'altra banda. És caminant. Avui dinant de pàrquing d'autocaravanes. Bueno, sort que teníem la truita de patates. Sí, clar, Que ha sigut un moment. Que no ens la vam menjar l'altre dia, que tu deies. Va ser bé. On som? Estem a Lübeck. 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 Lübeck.
Lübeck. I Lübeck. acabem d'anar amb una àrea d'autocaravanes Exacte. que ens ha costat 6 euros. Exacte. 24 hores. Exacte. Vinga. I ara ens anem a passejar per la ciutat. Però si veuràs quin viatge ens fotrem, tu. Lübeck, coneguda també com la ciutat de les esglésies, és una preciosa ciutat banyada per al mar Bàltic i és un tresor cultural i arquitectònic. El seu casc antic, també patrimoni de la humanitat, és un testimoni de la seva rica història com a poderosa ciutat comercial i mitjaval. En el seu camí ens trobem la Porta de Holsten, un símbol de la ciutat que et dona la benvinguda a aquest món d'història i art. On estem, Tere? Això és la porta? La part de la Porta Holsten. La porta És una de les portes mitjavals més importants. forma part de l'antiga muralla? Molt bé. Ens trobem davant dels antics magatzems de sal. Són galeries comercials. En aquest moment són galeries comercials. Cal destacar també que Lübeck va ser greument afectada durant la Segona Guerra Mundial i molts dels seus edificis històrics van ser destruïts amb bombardejos. No obstant això, la ciutat va ser meticulosament reconstruïda després de la guerra i molts dels seus tresors històrics van ser restaurats amb gran detall. L'Ajuntament de Lübeck és una de les joies arquitectòniques més notables de la ciutat. Data del segle XIII, tot i que ha estat modificat i ampliat en diverses ocasions al llarg dels segles. L'Ajuntament està construït principalment amb pedra de gres i presenta una façana impressionant amb finestres de vitralls, gàrgoles i escultures que il·lustren la rica història de la ciutat i la seva participació en la Lliga Hanseàtica. Que maco, Sí, molt xulo també aquest poble. Edificis molt bonics. L'Ajuntament molt interessant. L'església de Sant Egidien Kirch. Una de les tantes esglésies que tenim a la ciutat. Com has dit que es deia? Sant Egidien Kirch. No. Kirch. Adéu. Que sabem com es diu aquesta? No estava preparada, No estaves preparada. Això no es fa, Oh. Aquesta és
Com es diu aquest? Sant Jacob Kirk. Sant Jacob Kirk. Anem a menjar un puré de verdures. crema de verdures. A veure, Jordi, què mengem? Crema de verdures. Crema de verdures ens has fet avui? Avui he fet crema de verdures. Veus que bé? I he estat un bon rato, Pelant les verdures i Ha cuinant-les. anat a l'hort i tot. Estan molt bones. Bon profit. En el proper capítol deixarem Alemanya, agafarem un ferri a Puttgarden que ens portarà a Dinamarca i a través del pont d'Øresund entrarem finalment a Suècia.